Para mí, el esport es una manera de vivir la vida. Me ha portat a ser como soy, a aprender que las cosas no surten siempre como una vol y, sobre todo, a valorar qué es el esfuerzo para conseguir las cosas. El meu primer contacto con el hockey sobre patins va ser al pati de la escuela, cuando només tenía 3 años, donde nos enseñaban a patinar. Pero los meus pares van ver de seguida que només patinar no era el que me motivaba y em van donar un stick de hockey que encara porto sobre. He arribat a competir a la máxima categoría gracias a la meva familia, que han fet molts esforços per portar-me a jugar fuera del meu poble quan encara era una nena i ja no podia jugar al club del meu poble, ja que no hi havia equips femenins. Penso que la diferència de gènere no és una dificultat en l'esport base, perquè és quan els equips són mixtes i aprenen a jugar conjuntament. En quant a les categories superiors del hockey, sí que es marca més aquesta diferència, ja que els equips femenins no són professionals i, per tant, depèn de cada jugadora treure hores del seu dia a dia i compaginar-ho amb la feina. L'esport en si no crea diferències de gènere, sinó que és més un tema de la societat. Cal recordar que estem practicant el mateix esport. Per sort, cada vegada hi ha més nenes i noies que practiquen aquest esport i això genera una mena de competència sana que fa que hi hagi més nivell i més quantitat d'equips a cada categoria. Arribar a l'ascens de l'Hockey Lliga cada vegada és més complicat. A més, en el cas de la província de Girona, només hi ha un equip que som nosaltres i s'afegeix la dificultat que potser hagis de desplaçar-te fora de Girona per poder competir. El que sempre m'ha fet seguir endavant en els moments difícils han estat les persones amb les que he tingut la sort de formar equip. Al final som més que companyes d'equip, acabem sent amigues, que comparteixen un esport i que ens recolzem les unes amb les altres per tirar-ho endavant. Si estem aquí és perquè ens agrada aquest esport, per res més.